Quarts de final són sinònim d'eliminació en moltes disciplines per a la delegació espanyola en aquests Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. I per a les dues seleccions de waterpolo, la masculina i la femenina, aquesta fase ha estat fatídica. Blai Mallarac s'acomiada dels Jocs Olímpics després de fer una fase regular gairebé immaculada amb la selecció i precisament aquest bon paper en la primera part de campionat els va condemnar a enfrontar-se amb una de les grans favorites, la Sèrbia de Filippo i Mandic, que va fer un paper molt discret i va quedar emparellada amb la selecció estatal. El partit no va tenir massa història en els primers tres quarts. En el darrer període, Espanya es va anar acostant en el marcador, però Mandic va ser el butxí d'una selecció que va despertar del seu somni olímpic a Rio de Janeiro. Ara Mallarach i el seu equip hauran de lluitar per la cinquena plaça, en uns partits que ningú té cap ganes de jugar, i acte seguit tornaran a casa, malauradament, sense cap medalla penjada al coll.